moltes dones i dones impressionants, realment admirables. Jo crec que hi ha diversos motius. Una és que amb el tema de l'habitatge estem parlant d'un tema de supervivència que afecta el nucli familiar, no? I si s'ha de defensar els fills, si s'ha de defensar la casa, la dona fa el que faci falta, no? Però no deixa que li treguin casa seva o que deixin els seus fills al carrer. Per tant, si s'ha de moure, es mou, no? O sigui, s'està trucant les necessitats bàsiques, s'està amenaçant la família i aquí la dona ho té claríssim. Molts homes també, estem parlant grosso modo, perquè també tenim homes estupendos a la plataforma i no, que no sigui ara aquí. Però és veritat, hi ha molt empoderament, perquè també penso que l'estratègia d'empoderament general que hem fet a la plataforma, el tema que comentava abans de l'assessorament col·lectiu, que això respon també una mica a la pregunta anterior, no? Les estratègies que hem seguit d'empoderament, que les he comentat abans, clar, normalment l'empoderament ajuda també aquells col·lectius més invisibilitzats o que normalment ho tenen més difícil, no? Quan tu fas una estratègia d'empoderament és útil per tothom, però també gent que normalment ho tenia més difícil troba mecanismes per expressar-se, per trobar una forma de participar, no? A part de que utilitzem una forma molt oberta d'organització, molt participativa, molt horitzontal, que això també afavoreix que qualsevol trobi el seu lloc i el seu espai, no? I després hi ha un altre tema que jo també el que he vist, i ho he vist a diverses parts, és que quan dèiem, no? O sigui, quan esclata la bombolla, esclata un model, no? Esclata un model que està basat, doncs, això, en el capitalisme va amb el patriarcat, no? I aquest model econòmic és un model d'èxit que es mesura per la feina i les propietats que acumules, no? I normalment és l'home el que té el pes de mantenir la família, de tenir una bona feina, no? I l'estatus econòmic va associat a l'estatus social. Quan tot això salta pels aires, a qui més afecta és a l'home. De cop l'home queda descol·locat i no sap on fotre's, saps? Dient, qui soy jo? Què hago con mi vida? No? Perquè salta la feina, salta no només el tema econòmic, salta el tema social i l'home de cop es troba descol·locat dient, ja no tinc feina, ja no sóc el que porto la riquesa que ara i tal, quin és el meu paper? No? I aquí la dona agafa les regnes i diu, això s'ha de tirar endavant, no? I aleshores, i no li afecta, no? Tant perquè l'estatus aquest de la persona que havia de tenir l'èxit amb la feina i de portar propietats era molt la figura masculina. No? I aleshores és la dona la que agafa el paper visible de tirar això endavant. I això ho hem vist en moltíssims casos. No? També hi ha la part dolenta. La part dolenta és que en qualsevol situació de molta dificultat doncs els col·lectius també més vulnerables o més febles també tenen situacions de més risc i de més vulnerabilitat, no? Quan hi ha una situació, per exemple, econòmica molt difícil. I, per exemple, també hem vist que augmenta la violència de gènere. Amb la tensió que hi ha a casa, amb el tema d'estar a casa sense feina, amb l'angoixa de que s'ha de pagar el banc i de qui es culpa això, es culpa teva, es culpa meva, això genera unes discussions brutals, moltes separacions, molts divorcis sense que hi hagi violència, però també provoca augment de la violència de gènere. Per exemple, una de les formes que tenim detectades, que no és anecdòtica, de violència de gènere associada al tema de les hipoteques, és que dones que han deixat l'home per venjança deixa de pagar la seva part de la hipoteca, o fins i tot es nega, o sigui, la dona és l'única que es mou per aconseguir la dació en pagament, l'aconsegueix i es nega a firmar la dació en pagament. I com que els dos són titulars, els dos han de signar. I el banc se li ha de reforçar normalment, el tema de violència de gènere li és igual completament, diu, van signar els dos titulars, si no signa un no hi ha dació en pagament. És una de les formes també, no? Que també hi ha casos de dones que fa homes, però són molt puntuals, majoritàriament sempre és a